Bones a tots, ja fa 2 setmanes que no se'n veu aquí el pèl per YouTube, comptant que l'últim vídeo que vaig pujar va ser l'episodi final de la sèrie del Lugaro. Bé, molts pensaven que havia deixat això dels gameplays i altres més ben informats pensaven que havia tingut problemes amb aquella màfia puertorriquenya que em subministra foie gras. Però no, tot això són rumors i fal·làcies, perquè Baxter 500 torna a estar aquí al peu del canó, oferint-vos comentaris en viu i rigorós directe, gameplays de fresquíssima qualitat i sobretot molt de sexe, drogues i